Avui és el primer dia de Placemaking Week Europe, que és una setmana europea dedicada a la innovació urbana i a la transformació de l'espai públic. Estem acollint un gran grup de 500 professionals i experts del voltant de tota Europa que han vingut a treballar així en València durant els pròxims 4 dies en un ambient molt relaxat i creatiu sobre els desafiaments al que s'afronten avui en dia les ciutats i com podem enfrontar-nos a ells de manera creativa i col·laborativa amb sempre l'espai públic en el centre, on la gent pugui ser feliç. Ser feliç vol dir accedir a cultura, estar sans, fer esport, gaudir de l'espai públic, trobar-se, perquè això té un valor econòmic, com he dit, cada vegada més important i perquè al final fer feliç ens fa ser productius. Hem muntat uns tallers per explicar com creiem que han de ser els espais, no només els espais públics d'ocupació, sinó també els espais laborals en un futur immediat. Ens vam comprometre fa més de 2 anys ja a fer un repensament del nostre servei públic, perquè teníem la sensació de que no estàvem arribant a la gent en allò que la gent necessitava, perquè ja tenia més de 18 anys, perquè no s'havia repensat i perquè jo sempre dic que hi ha 2 classes de coses, aquelles que deixem que passen i aquelles que fem que passin. I nosaltres com a administració pública volíem ser propositius i ajudar a que les coses passen una miqueta com han de passar. Som la primera part de la Generalitat Valenciana, la primera institució pública que fa un procés participatiu per reinventar-se, no per canviar el nom, sinó per canviar el servei públic, i això crec que ja li dona la sensació a la gent de que l'administració no només parla, sinó que també escolta, i això era una assignatura pendent, i després, evidentment, tenim que crear, i hem començat a dibuixar ja a llapis, tota una metodologia que ens pugui permetre anar acompanyant aquests canvis per si ens desviem del que espera la gent, poder reatrapar-nos i posar-nos dins del camí que la gent dibuixa.